abans de tot donar les gràcies a tothom per aquesta fantàstica assistència a aquesta jornada del Registre Públic de Contractes, que com també s'ha avançat, probablement és en aquests moments un dels dos principals pilars per donar compliment, entre d'altres, a les previsions, a les obligacions de transparència que la Llei de Transparència Catalana i també la de l'Estat estan establint per les administracions públiques de Catalunya. Hem de contextualitzar el Registre Públic de Contractes. És cert, avanço ja ara perquè ho sabem tots, que el Registre Públic de Contractes de la Generalitat de Catalunya ha estat tradicionalment utilitzat exclusivament pels òrgans de contractació de la Generalitat. Les obligacions d'informació del Registre de Contractes del sector públic de l'Estat es donaran a terme fins ara des del món local directament a Madrid, al Registre de l'Estat, i aquesta és bàsicament el punt d'inflexió que amb la disposició transitòria vuitena de la Llei de Transparència es canvia, perquè ara sí és el Registre Públic de Contractes de Catalunya el que serà l'eina de compliment d'aquestes obligacions previstes a la Llei de Contractes del Sector Públic i, addicionalment, com veurem, en altres previsions de la Llei de Transparència. Per contextualitzar el Registre Públic de Contractes, sens dubte hem de fer una referència en quin moment normatiu estem. Els que ens dediquem a la contractació pública hem assistit a moments de profusió normativa absoluta en aquesta matèria, però pocs com el que estem vivint en aquest moment. Probablement molts de vosaltres estigueu subscrits al servei de notícies, al butlletí de notícies de la Junta Consultiva de Contractació, i jo penso que pràcticament s'acosta a un esport de risc intentar seguir les successives modificacions que està patint el text refós de la Llei de Contractes en aquests moments. I a més partim ja d'un text refós. Per tant, el moment normatiu no acompanya. És cert que a més l'aprovació del paquet legislatiu europeu l'any 2014 és un altre punt d'inflexió a tenir en compte. Tots estem a l'espera de la transposició de les previsions de les directives comunitàries al dret intern. Tots hem tingut ocasió de conèixer el projecte aprovat per l'Estat i posat sotmès a informació pública mitjançant la pàgina web del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Aquest projecte en aquest moment, pel calendari electoral, i concatenadament pel calendari legislatiu, està aturat. I per tant, però sí que ha servit per veure quines són les inèrcies legislatives en la transposició d'aquestes directives. Paral·lelament i a l'espera que es dugui a terme aquesta transposició, manegem en aquest moment un panorama normatiu de nivell reglamentari certament confús o certament complex. En aquests moments estem manejant, per una banda, l'encara vigent amb tot allò que no contradigui la llei, reglament general de la Llei de Contractes de les Administracions Públiques de l'any 95, per cert, encara recentment modificat en matèria de classificació empresarial i solvència, de qual cosa, entre parèntesis, ara que no em sent ningú, em sembla jurídicament com a mínim confús. Insisteixo, estem manejant encara aquest reglament que desenvolupava la llei de l'any 95 conjuntament amb el reglament que es va aprovar de desenvolupament parcial de la llei de 2007, el reglament del 2009 i altres normes reglamentàries que venen a coadjuvar en aquest panorama i que fan que per l'operador jurídic sigui certament complex el manejar totes aquestes previsions. En darrer terme, les comunitats autònomes i també Catalunya disposem d'algunes normes que directa o indirectament afecten a la matèria de la contractació pública, moltes d'elles, com veurem, vehiculades mitjançant les normes d'acompanyament als pressupostos de la Generalitat de cada any, també amb rang reglamentari moltes d'elles i amb una llei pròpia de transparència, com avançava, que també ha vingut a completar aquest nucli d'obligacions que els gestors de la contractació pública tenen a l'hora de gestionar les seves contractacions. Començant pel paquet legislatiu, destacar els efectes que avui ens ocupen. Bàsicament que les tres directives, la novíssima i innovadora directiva de concessions, juntament amb les dues tradicionals, de contractació pública i de sectors exclosos, deia que com a denominador comú tenen essencialment un canvi de filosofia
que té molt a veure amb eines com són el registre públic de contractes. Aquest canvi de filosofia pivota essencialment en que per primera vegada una norma de contractació pública parla d'activitat estratègica quan parla de contractació pública. Estratègia vol dir planificació, vol dir autoavaluació, vol dir objectius, vol dir seguiment i per tant vol dir un canvi absolut en la cultura de gestió de la contractació pública en les nostres organitzacions. Vinculat amb això, veurem que d'entre d'altres totes les eines d'e-contractació ja estan vinculades, però particularment eines com el registre públic de contractes, un dels seus objectius, la millora contínua i progressiva de la contractació pública, i té una vinculació fonamental sota el meu pare. La lectura transversal i de l'exposició de motius de les directives de 2014 ens porten a destacar alguns d'aquests objectius, sobretot des de la perspectiva de l'eina de la que avui parlem, des de la perspectiva del registre públic de contractes. Entre aquests objectius voldria destacar, per exemple, i com a fonamental, que una vegada més les directives tenen com a principal focus el garantir els principis fonamentals consagrats en el Tractat de la Unió Europea i en particular aquells principis que tant impacte tenen en la gestió de la contractació pública, la igualtat de tracte, la transparència, aquest concepte que com es deia abans està tan de moda i que implica tantes obligacions noves pels gestors de la contractació pública, el reconeixement mutu i la lluita contra el frau i la corrupció, com a novetats principals també de l'enfocament de les noves directives. La necessitat d'increment de la seguretat jurídica també és un constant en les noves directives. Les noves directives incorporen una part importantíssima de la jurisprudència reiterada que el Tribunal de Justícia ha adoptat en temes tan importants, per exemple, com la doctrina dels in-house, dels mitjans propis, com en matèria de modificacions contractuals, per posar algun exemple, en matèria de compres centralitzades o esporàdiques, com el que havia hagut tanta discussió sobre si les administracions locals esporàdicament es poden posar d'acord per fer una compra conjunta. Recordo que ja la Junta Consultiva de Catalunya havia dit que sota el prisma del dret comunitari no hi havia cap problema. En tot cas, la directiva ho reafirma, per posar alguns exemples. Per tant, l'increment de la seguretat jurídica és també una constant en les noves directives. Fixeu-vos en l'objectiu que ara posem al focus, el voler incrementar la integritat en la contractació i garantir la no concurrència de conflictes d'interessos realment va molt vinculat a l'ús dels mitjans electrònics i per tant a l'increment de la transparència en tota l'activitat contractual com s'ha posat de manifest. Com avançava abans, l'ús estratègic de la contractació pública requereix en tot cas aquest mandat que hi ha directiva, establiment d'objectius, seguiment d'objectius, avaluació d'objectius aconseguit, més enllà d'aconseguir procediments absolutament correctes, que per dir d'alguna manera és una necessitat, però no en si mateix un objectiu. Per tant, més enllà d'això i vinculat als objectius de l'Horizon 2020, veure les possibilitats de les polítiques públiques associades a la contractació i la seva mesura són, sens dubte, un dels mandats conseqüents del nou paquet legislatiu de 2014. L'increment de l'eficiència de la contractació pública, també absolutament vinculat a la necessitat de tenir indicadors, de conèixer exactament les dades de la nostra activitat contractual i fent un repàs del que avançava abans, tenir clar que el marc legal a nivell de l'Estat es veu absolutament complementat per la llei de l'Estat de transparència, però el que manegem en aquest moment a nivell de normes amb rang de llei són essencialment el text refós de 2011 amb tot el catàleg de lleis posterior que els modifica, que en són moltes i moltes amb transcendència important i directa, la llei dels denominats sectors exclosos i també la llei de contractes del sector públic en els àmbits de la defensa i de la seguretat. Serien les tres normes bàsiques amb rang legal amb què ens manegem en aquest moment. Conjuntament amb aquestes normes, dintre de les normes reglamentàries que abans ja n'he fet esment, sí que voldria destacar-vos que els efectes que avui ens interessa, per tant, d'on es regula la tramesa de les dades al registre de contractes del sector públic de l'Estat com a obligació, les dades que s'estan establint com obligatòries per trametre a Madrid estan regulades en el Reial Decret
desplegament parcial de la llei 30, el Reial Decret 817/2009, i que, com veureu després, és el contingut essencial i mínim que s'ha establert com a obligatori a informar per les corporacions locals. Exactament aquest, el que està requerint l'administració de l'Estat, el registre de contractes del sector públic de l'Estat. A Catalunya, com també avançava abans, ens trobem per una banda amb una profusió de normes que regulen determinats aspectes, és a dir, aspectes concrets en matèria de contractació. Tradicionalment, les lleis d'acompanyament, sobretot els pressupostos de la Generalitat, han inclòs normes en matèria de competències de contractació centralitzada. Tenim a Catalunya una llei d'obra pública, recordem-ho, la normativa sobre contractes plurianuals, contractació menor, clàusules socials, la reserva que hi ha des de l'any 2002 s'estableix a la Generalitat de Catalunya i que les corporacions locals, mitjançant acord dels seus plens, també poden adoptar, per posar alguns exemples. Amb altres aspectes regulats en altres normes, normes de caràcter reglamentari o normes o actes, si m'ho permeteu, de governança interna. Particularment voldria destacar, en primer terme, per exemple, el decret que regula el RELI, el Registre Electrònic d'Empreses Licitadores, que entenc que tots coneixeu i que justament per la llei de mesures 2-2014, de la llei de mesures pel 2014, va establir de manera expressa la validesa de la inscripció al RELI davant de les administracions locals, també per recordar-ho. La normativa que regula el registre públic de contractes s'han sent les ordres del conseller d'Economia i Coneixement en aquest moment, la normativa específica del Tribunal Català de Contractes, entre altres exemples. I tot això, igual que passava en el marc normatiu de normes que provenen de l'Estat, complementat amb les previsions, en aquest cas, de la Llei Catalana de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern, que, com us avançava abans, complementa el catàleg d'obligacions que s'estableix a efectes d'informació als òrgans de contractació i, per extensió, als gestors de la contractació pública. En un repàs molt ràpid a les obligacions que preveu la Llei 19/2014 de Transparència de Catalunya, destacaríem primer que les previsions a priori són d'aplicacions a tots els contractes, inclosos els menors, i que la informació pública relativa a aquests contractes, com bé s'apuntava abans, l'article 13 estableix un catàleg d'obligacions de publicitat activa respecte a aquests contractes, de la qual, pel tema de la jornada d'avui, destacaré la que fa referència a que han de ser públiques les dades del Registre Públic de Contractes i també del Registre Oficial de Licitadors i Empreses Classificades. Aquesta mateixa llei, la Llei de Transparència de Catalunya, preveu, o destacaríem, entre les seves previsions, que s'ha de donar publicitat de manera constant i actualitzada de les dades estadístiques sobre els percentatges i el volum pressupostari dels contractes adjudicats, d'acord amb cada procediment i amb aquelles dades essencials de cadascun dels contractes per part de les administracions públiques, referit a les dades dels darrers 5 anys. I finalment, i com també us avançava a l'inici de la sessió, la disposició addicional 8a estableix que les administracions locals han d'informar el Registre Públic de Contractes i també la plataforma de serveis de contractació pública. Això vol dir un ús, d'alguna manera, unificat de les eines d'e-contractació a nivell de país, tant del Registre Públic de Contractes com de la plataforma. El que passa és que, així com la plataforma ja fa anys que de manera voluntària molts òrgans de contractació provenents de l'administració local venia utilitzant-la i per tant ja és, entenc, suficientment coneguda. El Consorci AOC, Carles de Mena en particular, ha fet una magnífica tasca aquests anys de formació i de comunicació sobre la plataforma al món local. Sí que entenc que pel que fa al Registre Públic de Contractes avui és la seva presentació en societat, si em permeteu l'expressió, com a eina per compliment d'obligacions, però com veurem, com una eina amb potencialitats de millora i d'autoavaluació de cadascuna de les organitzacions, de la seva pròpia organització i del sector públic depenent d'aquella organització, perquè ha de permetre aquest coneixement i aquest compliment de totes les obligacions de transparència per si mateixes de cadascuna de les corporacions locals.
A nivell estatal, sí que vull recordar que, com també s'avançava abans, tradicionalment el registre de contractes del sector públic de l'Estat se li han atribuït dos tipus de funcions, però majoritàriament funcions, per dir-ho d'alguna manera, de governança interna, és a dir, de coneixement de les dades de contractació, de millora, efectes estadístics, efectes també de fiscalització i seguiment per part dels òrgans que legalment tenen previstes aquestes funcions, com és el cas de la intervenció general, etc. Però també se li ha previst en aquests moments que la difusió pública d'edita informació sigui una eina de compliment de les previsions de la llei de transparència. Això, com hem vist, a la llei catalana està expressament previst, la llei catalana de transparència. Però, a més, el plantejament que hi ha en els articles corresponents del text refós de la llei de contractes del sector públic reconeix d'alguna manera la possibilitat de que el compliment de les obligacions d'informació que tots els òrgans de contractació tenen amb l'Estat es dugui a terme mitjançant els registres propis de les diferents administracions públiques. En el nostre cas, ara aquesta obligació, també pel món local, s'instrumentaria mitjançant el registre públic de contractes de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, la recentíssima ordre del conseller d'Economia 294/2015 ha previst expressament que les administracions, les entitats de l'administració local catalana i el seu SATCO públic comuniquin al Registre Públic de Contractes de la Generalitat aquestes dades i alerta amb el que deia ara i els documents dels contractes públics que adjudiquin, així com de totes les seves incidències d'execució. Per què s'inclou també la referència als documents? Perquè ja des de l'any 2010 a Catalunya vàrem aprofitar l'obligació de tramesa d'informació per part dels òrgans de contractació al Registre Públic de Contractes per fer o maximitzar l'eficiència d'aquesta tramesa d'informació. Pensem que l'article 29 del text refós de la llei de contractes preveu addicionalment que els òrgans de contractació en determinats llindars contractuals hagin d'enviar a la Sindicatura de Comptes diu l'extracte de l'expedient més el document contractual, que a vegades pot ser només el contracte, i a vegades contracte i plecs, si cal, doncs a la Sindicatura de Comptes. Vam intentar, de manera col·laborativa amb la pròpia Sindicatura de Comptes, que els gestors de la contractació, fent una única tramesa al Registre Públic de Contractes, es donés compliment també a aquesta previsió de l'article 29, evitant, per tant, una tramesa d'informació. Això es va materialitzar mitjançant el conveni entre la Generalitat de Catalunya i la Sindicatura de Comptes de l'any 2010. Aquest conveni actualitzat ara a les previsions de la llei de transparència, per tant, amb el mandat per la Generalitat de trametre també, quan tinguem la informació de les corporacions locals i la seva documentació en les condicions de l'article 29, a la Sindicatura aquesta informació. I per tant, insisteixo, en una única tramesa al Registre Públic de Contractes donaria en compliment amb dues obligacions, a més de les obligacions derivades de la llei de transparència. Ara ve la pregunta del milió, i que després segur que el Carles la complementarà amb temes més tècnics i més de detall. Com serà l'ús del Registre Públic de Contractes per part de les entitats del món local? Doncs la primera pregunta és qui l'ha d'informar aquest registre? Mireu, doncs totes les entitats que conformen el món local. Tant les administracions territorials per descomptat, ajuntaments, diputacions, consells comarcals, però també tot el sector públic de cadascuna d'aquestes entitats. Amb quina eina es farà això? Doncs amb l'aplicació del Registre Públic de Contractes. I què haurem d'informar? Doncs haurem d'informar, com avançava abans, totes les dades que requereix el Reial Decret 817. És a dir, aquelles dades que si les informéssiu directament a l'Estat hauríeu d'informar igualment. Altra cosa és que tot el paquet de dades que la Generalitat ha afegit a la fitxa de l'RPC i que fan referència, per exemple, a si aquell contracte té clàusules socials, a si aquell contracte té clàusules de foment de l'RMSDMSI, etc. Si voleu, també les podeu informar, sobretot per la vostra pròpia governança interna. Per tant, entenc que seria una bona pràctica que cada administració, en relació també amb el seu sector públic vinculat, decidís quina d'aquelles dades potestativament decideix omplir.
o decideix complimentar. El que sí que és cert és que les obligatòries són exactament les que estan a l'annex del Reial Decret 817, és a dir, ni més ni menys que les que ja us demana l'Estat pel compliment de les obligacions d'informació al Registre Públic de Contractes de l'Estat, que no oblidem que, a més, són les mateixes dades que l'Estat espanyol comunica a Brussel·les i que, per tant, són les dades oficials de l'estadística de la contractació pública. No heu d'informar, per tant, les dades que no estan recollides en aquell annex, i així està programat l'aplicatiu, i no heu d'informar tampoc preceptivament una eina que es va incorporar al Registre Públic de Contractes i que sí que és obligatori pels òrgans de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, a l'informe final d'autoavaluació. Aquella peça en la que cadascun dels òrgans de contractació es pregunta si, i avalua si s'han complert els objectius, si el procediment era el més adient, els efectes de la millora contínua i els efectes de governança interna oportuns. I tampoc seran obligatòries per les administracions que conformen el món local les dades relatives als contractes que tenen per objecte els estudis i dictàmens. En l'àmbit de la Generalitat hi ha un acord de govern que obliga a determinades informacions addicionals en aquesta subtipologia de contractes de serveis. Això en principi és una norma de caràcter intern, tampoc seria d'obligat compliment per les administracions locals, que, insisteixo, tenen una fitxa de dades obligatòries coincident amb la que seria la tramesa d'informació al Registre de Contractes del Sector Públic de l'Estat. La següent pregunta seria com s'informa l'RPC. Doncs com a primera actuació, i això ho explicarà després el Carles de Mena segur més extensament, cada administració territorial del món local establirà les vinculacions que té amb el seu sector públic. Per tant, ell i el seu sector públic es donaran, entre cometes, d'alta en l'aplicatiu mitjançant el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya. I a partir d'aquí, molt a grosso modo, la idea és que la informació del registre es pugui dur a terme de dues maneres. O bé manualment, o bé mitjançant una tramesa automatitzada de dades, sobretot per aquelles entitats locals que compten ja amb un gestor electrònic d'expedients de contractació i que els permetria, per tant, la integració de sistemes. La integració d'aquests sistemes es durà a terme mitjançant un únic punt d'integració que estarà operatiu des del Consorci AOC per a tot el món local i que, per tant, sereu oportunament informats al respecte. En tot cas, i seguint amb una cosa que també s'ha dit en la presentació, també el tramitador electrònic d'expedients de contractació, que hem d'esperar que l'any que ve es pugui posar a disposició de tot el món local, tindrà la integració ja automatitzada i directa amb el Registre Públic de Contractes. És a dir, tota aquella informació que jo estic gestionant en el TEC passarà, quan jo li doni l'ordre, directament al Registre Públic de Contractes. Quan haurem d'informar? Doncs tal com diuen les ordres del Consell d'Economia que regula el Registre Públic de Contractes, el termini per informar el registre és d'un mes des de la formalització del contracte o des dels acords que donen cobertura jurídica a les incidències d'execució. Dit en altres paraules, o des de l'acord de resolució de modificació o des de qualsevol resolució que ordeni el procediment d'execució del contracte. Addicionalment, i ja acabant, en la darrera ordre de regulació del Registre Públic de Contractes, donant compliment a les previsions que hem vist de la Llei de Transparència de Catalunya i a les indicacions o a les mesures de regeneració democràtica aprovades pel president, s'ha acordat establir el canal d'accés ciutadà al Registre Públic de Contractes. Què vol dir això? Vol dir que la informació publicada al Registre Públic de Contractes en relació als darrers 5 anys, amb un formulari obert sense necessitat d'identificació per part del ciutadà, doncs està accessible de manera oberta mitjançant diferents punts d'accés de la web de la Generalitat de Catalunya. La resta de dades, com també s'ha apuntat abans, no vol dir que no estiguin accessibles, sinó que per raons operatives es poden demanar mitjançant un formulari que també està a disposició del ciutadà en diferents punts. Però sí que la transcendència de tota la informació que conforma el registre i que l'ha de conformar porta a fer un recordatori, si voleu, molt essencial, però penso que necessari,
que és la necessitat de que la informació del registre, valgui la redundància, estigui ben informada. I recordar-vos també que és responsabilitat de cadascun dels òrgans de contractació que estan obligats a trametre aquesta informació, vetllar per la correcció d'aquestes dades. L'aplicatiu, com ja es veurà en les diferents formacions, té ajudes i filtres fins allà on es pot arribar, però en definitiva el tenir cura d'aquesta informació, que és la informació estadística oficial, que és la informació que anirà a Madrid, que anirà a Brussel·les, que anirà a la Sindicatura de Comptes i per extensió al Tribunal de Comptes, doncs aquesta responsabilitat d'aquesta correcció. Només recordar que en definitiva i en l'últim extrem és de l'òrgan de contractació que l'elabora. Per tant, important la formació i la cura de tot això. Només per acabar, molt esquemàticament, aquest seria el que passaria a partir del moment en què les corporacions locals de Catalunya comencin a informar el registre públic de contractes per qualsevol de les vies que s'ha explicat. Un cop heu comunicat les dades en el termini d'un mes, com s'ha dit, cada mes, des de la Secretaria Tècnica de la Junta, que és l'òrgan del Departament d'Economia que té assignada la gestió del registre públic de contractes, s'envia una llista dels contractes informats aquell darrer mes a la Sindicatura de Comptes, la qual, si vol i ho considera oportú, té accés a les dades i els documents d'acord amb els llindars i en les tipologies de contractes establerts a l'article 29 del text refós, però en tot cas, i complint en aquest segon aspecte els mandats del text refós de la llei de contractes, en qualsevol cas, cada primer trimestre de l'any es prepara la informació per trametre al registre de contractes del sector públic de l'Estat per donar compliment a les obligacions estadístiques amb l'Estat espanyol i per extensió amb la Unió Europea. I aquesta seria, per part meva, una primera visió i d'aproximació del que ha de ser l'ús del registre públic de contractes pel món local. Moltes gràcies.